El menjador d'una casa de Molins de Rei es va convertir per una nit en un escenari. Animals de companyia és la primera obra de teatre de la molinenca Estel Soler, que es presenta en un format molt peculiar. La iniciativa va sorgir quan, després de mesos de treballar amb un grup d'actors, no van trobar cap sala de petit format on poder actuar. Per aquest motiu van decidir que si el públic no podia anar a veure'ls, el teatre aniria a casa seva. Doncs bé, una mica, com podeu veure aquí, això és una casa particular, en aquest cas és casa dels meus pares. Vam començar a fer aquesta obra d'animals de companyia a Barcelona, a casa d'una dissenyadora d'interiors, la Bàrbara Aurell, que ens va cedir lliurement casa seva. Després la periodista Elisenda Roca també ens va acollir i el cap de setmana passat vam estar a la Nau Ivanov de Barcelona. I l'obra d'animals de companyia transcorre a dins d'un pis. I una mica el que ens va passar com a companyia va ser que no presentàvem el projecte d'aquesta obra i no trobàvem teatre. I com que la idea era tan realista, vam pensar que no hi havia teatres, però que sí que hi havia pisos. I una mica aquest va ser el motiu pel qual vam començar a fer l'obra en cases, no? Tornem amb l'Estel, vam decidir, bueno, ho muntem, quan muntem busquem sala, no ens ha sortit. I ho vam començar fent un pis de Barcelona per poder-ho fer. Formen part del repartiment quatre actors joves, l'Eduard Buch, la Míriam Tortosa, el Jordi Baquer i la també molinenca Martina Tresserra. Feia temps que tenia ganes de treballar amb l'Estel Soler i poder fer aquest tipus de teatre està sent per ella tota una experiència. Tot i les pors inicials, han vist que també poden traslladar animals de companyia a qualsevol sala o espai. Era la por que teníem quan hem estat a la Nau Ivanov aquesta setmana passada, però realment l'obra funciona igual i per tant estem segurs de que això, no? Que podem fer-ho a qualsevol altre lloc, tot i que el fet de fer-ho a una casa té un encant molt més xulo, no? Pel públic està molt, li agrada molt. Realment l'experiència és molt diferent tant per nosaltres com pel públic i la veritat és que estem molt contents de la rebuda que està tenint l'espectacle i de fet ens estan sortint bastants bolos i la gent ho viu com una cosa, una experiència bastant única. No? L'obra està dirigida per Marília Samper. Explica la història d'una colla de quatre amics que reuneixen per celebrar un sopar de benvinguda a un d'ells, una noia que ha estat ingressada en un psiquiàtric per un trastorn. Fa 10 minuts m'ha enviat un missatge que deia: "No hay mejor olor que el de tu cuello y a tu llegada hasta las flores quieren olerlo". ¡Qué malo! En una estació de servei. Sí, també, sí. Tenia una... havia de... tenia una roda de feina. No, no tenia una roda de feina. Es veu que ha hagut de sortir a Barcelona. I mira, s'ha parat a fer un cafè i s'ha deixat el mòbil allà, a l'estació de servei de Martorell. El Javi l'ha fet fora de la feina. No sé si us ho havia comentat. No ens ho havies comentat. No. L'han fet fora? Sí. I 15 dies em va dir que feien reducció de plantilla, però que això no... Doncs sí, al carrer, tu. Al carrer. I què hi anava a fer, Martorell? A Martorell hi havia d'anar perquè... A Martorell no hi ha de fer res concret. Bé, sí, ha parat de fer un cafè, però no ha anat a l'estació de servei de Martorell per quedar-se allà. No, és que anava més enllà de Martorell, saps? De fet, bastant més enllà. És que Martorell, a part del Pont del Diable, la resta no val res. I on anava? Havia d'anar? A Saragossa havia d'anar! El fet d'ubicar-se en el menjador d'una casa fa l'obra encara més realista, un dels motius pels quals està tenint una molt bona crítica per part del públic. Finalment, la companyia ha aconseguit actuar en algunes sales de petit format de Barcelona, tot i així mantenen la gira que havien iniciat per diferents cases de tota Catalunya. Gràcies, Marc. De res. Gràcies.